que és una mica. Sant Martí per la Independència, grup local de l'Assemblea Nacional, el grup del districte, i els oferim una sèrie de presentacions sobre tema variat relacionat amb la situació d'una Catalunya independent. La següent que els faré és es titula La Catalunya independent i Europa i és una miqueta un recull de dades i explicacions sobre com podíem quedar o com no podíem quedar en el cas d'una Catalunya independent en relació a la Unió Europea. Els recordem que tenim també aquí recollida signatures de la campanya Signa un vot de l'Assemblea Nacional. Ja els companys estan recollint les signatures, senyora Nimis, i qui vulgui donar suport a la independència, aquí té la recollida de signatures. Aquesta recollida de signatures és en suport a una eventual declaració unilateral d'independència en el cas que no fos possible fer el referèndum com està previst el 9 de novembre. Bé, doncs jo com entro, vaig per feina. Els parlaré, com els deia, d'una Catalunya independent a Europa, de com podien quedar. Primer de tot cal deixar clar un tema, que és que no existeix a dintre de la legislació europea, no existeix cap mena de legislació de norma a aplicar. Aquest és un cas que no s'ha donat mai dintre de la història de la Comunitat Econòmica Europea i després de la Unió Europea. Mai un territori, una part interior d'un territori ha accedit a una independència, s'ha secessionat i en aquest cas estarà el plantejament de Catalunya i d'Escòcia que estem amb aquest tema. Doncs aquesta situació encara no s'ha donat. Com que encara no s'ha donat i la Unió Europea es mou per un tema de pur pragmatisme, doncs encara no té una legislació a punt i segurament sí que s'ho haurà de plantejar com solucionar-ho, però encara no ho han fet ni públic. Sí que hi ha hagut una sèrie de declaracions variades, declaracions com per exemple del senyor Durão Barroso a la BBC, que ens deia que ens quedaríem fora de la Unió Europea per sempre més. També és cert que el mateix Durão Barroso l'any 2012, a l'agost del 2012, havia fet unes declaracions en el sentit que, això va ser abans de la primera manifestació de la Diada, havia fet unes declaracions en el sentit que s'havia de negociar, que havia de ser una sortida negociada. Per tant, veiem que hi ha, inclús la senyora Reding també ha fet declaracions variades, veiem que hi ha una sèrie de declaracions que cap d'elles és un posicionament oficial de la Comissió Europea ni de cap dels organismes de la Unió Europea i que són variades i que depèn del moment diuen una cosa, depèn d'una altra. També, com diuen precisament els que estan en contra de la independència, hi ha una cosa certa, tal com estan els tractats avui en dia, si s'apliquen els tractats literalment, quedaríem fora de la Unió Europea i hauríem d'entrar en un procés d'adhesió que requeriria el concés de tots els estats que en formen part, però recordem que en aquest cas també seria aplicable a la República Democràtica Alemanya, que en mig any va entrar a la Unió Europea, un territori que no complia cap normativa. I també podem parlar, per exemple, d'altres casos, d'altres independències que han sigut reconegudes per la Unió Europea, com a mínim reconegudes, en molt poc temps. Per tant, la Unió Europea sempre ha mostrat un cert pragmatisme i ha acabat adaptant els tractats a el que en aquell moment políticament i sobretot econòmicament els interessés. Hi ha hagut diversos estudis, com deien, que parlen que uns diuen que quedarien fora, els altres dins, en fi. Hi ha tota una casuística als diaris variada i per tant és impossible treure una conclusió clara. Però si pensem en què és la Unió Europea, hem pensat, a veure, què és la Unió Europea? Una entitat política? Podem recordar, per exemple, l'actitud de la Unió Europea davant de la guerra de Bòsnia, no? Va ser dubtes, cagadubtes i més cagadubtes. Per tant, no va ser capaç de trobar un posicionament polític clar. I si pensem en els recents esdeveniments d'Ucraïna, doncs també el mateix. Molta prevenció, no hi ha un posicionament clar, Rússia fa molta por, venen molts turistes russos, que no els emprenyem, en fi. Veiem que políticament la Unió Europea no té una línia clara i per tant es va adaptant a el que toca en cada moment. Per tant, ja podem veure que la Unió Europea no és una unió política, perquè està més els estats cadascú defensa el seu i en fi, és el que hi ha. Per tant, si no és una unió política, què és una Unió Europea? La Unió Europea bàsicament és una unió econòmica, és un gran mercat. És un gran mercat on els productes circulen, es compren i es venen, i per tant la Unió Europea com a un club, com
el que jo li dic un club d'interessos econòmics, doncs en el cas de que una Escòcia o Catalunya accedeixin a la seva independència, doncs aplicarà criteris econòmics. I els criteris econòmics, en el cas d'Escòcia, segurament s'ha de pensar que Escòcia té petroli i que d'alguna manera aquest petroli s'ha de poder aprofitar la resta de la Unió. I en el cas de Catalunya, què passarà en el cas de Catalunya? Doncs pensem una mica en criteris econòmics. Per exemple, si a diferents estudis que hi ha, i a més la situació econòmica de Catalunya i de la seva economia en general exportadora, doncs ja fa preveure que una Catalunya independent seria un contribuent net a la Unió Europea. Per tant, com a contribuent net, la Unió Europea li interessarà que aquesta Catalunya independent d'una manera o altra continuï dins. Ja és una qüestió d'interessos econòmics. Però també si pensem en interessos econòmics de l'estat espanyol, del que quedi després d'Espanya, doncs també es trobem en situacions semblants. Quan un va a la fruiteria a comprar, veu que els cogombres o veu que, no sé, totes les carxofes, tots els diferents productes, la majoria dels productes d'horta que comprem venen de la zona d'Almeria, de la zona de Múrcia, i per tant aquests productes circulen en camió per l'autopista P7 que travessa Catalunya de nord a sud. Per tant, més enllà del sentiment d'adversió, del sentiment de dolor que puguin tenir els espanyols en cas d'una Catalunya independent, els interessos econòmics farà que pensin si realment els interessa posar una frontera convencional en arancels al Canà, perquè a banda que, evidentment, una frontera amb arancels dificultaria la sortida dels productes que fabriquem aquí cap a Espanya, això és evident, però també dificultaria la circulació dels productes que es fabriquen a Espanya cap a Europa i cap a Catalunya. Per tant, difícilment un govern espanyol que estimés mínimament la seva economia podria prendre un posicionament molt tancat. Aquest és un argument econòmic que cal tenir present, només cal anar, com els deia, a la fruiteria i mirar d'on venen els productes que consumim d'horta i de més. Per tant, amb arguments econòmics, caldria veure què passa. Jo crec que la Unió Europea acabaria trobant alguna posició, alguna manera de que en poc temps entressin dins, o que temporalment estessin fora però no del tot, o que en poc temps hi entréssim. Més recordem que la Catalunya independent i una Escòcia independent complirien totes les normatives europees, que és un dels principals esculls perquè un territori s'afegeixi a la Unió Europea. I si pensem en la moneda, en l'euro, doncs només cal que mirem una miqueta com funciona Europa. A diferents estats d'Europa, per exemple, podem pensar en Andorra. Tots hem anat a Andorra alguna vegada i no hem hagut de canviar moneda. Podem pensar en Mònaco, els que hagin tingut sort de poder-hi anar, o el Vaticà, quan més d'un ha anat a visitar els edificis aquests que tenen al Vaticà, doncs passa el mateix, allà entres, pagues l'entrada d'euros, que no sé si recordo si valien, sembla, 15 euros o una cosa així, o més, pagues l'entrada i passes. I Montenegro i el Kosovo estan igual. Són estats de recent creació, però que en lloc de crear una moneda pròpia, doncs han comprat euros, crec que Montenegro es va comprar a Alemanya, van allà amb una carretada d'or i es van donar unes quantes monedes d'euros, i amb aquestes monedes ells funcionen. Sí que és cert que no formen part de l'òrgan de decisió del tema econòmic d'Europa, de l'Eurogrup que decideix sobre les polítiques monetàries, però ells tenen l'euro. Per tant, tampoc estaríem obligats a crear una moneda nova si no ens convé, que el tema també caldria veure si ens convé o no ens convé. Per tant, des d'un punt de vista econòmic, és bastant difícil de pensar que quedaríem fora i aïllats i com si estéssim enmig de l'oceà Pacífic. Però ara imaginem que les coses no van en aquest sentit, que el govern espanyol de torn, fruit de les seves pressions internes i tal, es posa ferruc i diu, mira, doncs ara faré tot el que sigui perquè no entreu a la Unió Europea. No us deixarem entrar a la Unió Europea. I llavors què passa? Com queda una Catalunya que queda fora de la Unió Europea? Hi ha algun precedent a Europa d'algun estat que estigui fora de la Unió Europea i que pugui treballar amb Europa? Doncs podem pensar, per exemple, en Noruega. Què passa amb Noruega? Noruega és un estat que no és de la Unió Europea, és un estat que està per aquí dalt, és aquest d'aquí, no és de la Unió Europea, van decidir no entrar-hi, però en canvi resulta que quan tu viatges a Noruega no has de canviar moneda. Pots passar directament, tampoc has de passar arancels, passes directament amb el carnet d'identitat de l'estat d'on vens, i tampoc passes arancels ni controls de duanes, etc. Una mica com quan vas a França.
dir alguna cosa. I el mateix passaria, per exemple, en el cas de Suïssa, en el cas de Suïssa passa el mateix, o en el cas d'Islàndia o de Liechtenstein. Per tant, resulta que hi ha una sèrie d'estats a Europa que poden comerciar amb la Unió Europea, que formen part del mercat comú europeu, poden vendre els seus productes allà sense passar arancels, lliurement. I aquests estats que no són de la Unió Europea i ho poden fer, com deia, són aquests que els comentava. I això per què és? Doncs perquè aquests estats formen part del que es diu l'acord per a un espai econòmic europeu. Aquest acord per a un espai econòmic europeu està format per una sèrie d'estats agrupats en una associació, l'EFTA, l'Associació Europea pel Lliure Comerç, més la Unió Europea. I aquests estats, tots aquests estats gaudeixen dels beneficis d'un mercat comú europeu. Per tant, veiem que hi ha una alternativa a estar fora de la Unió Europea, que és formar part de l'EFTA. I a l'EFTA, els únics que es podrien arribar a posar problemes són els estats que formen part. Dubto molt que una Suïssa, una Noruega o una Islàndia ens hagués a vetar una entrada a l'EFTA. Per tant, Catalunya i Escòcia o un altre territori que eventualment assoleix la independència té un camí per vendre Europa estant fora de la Unió Europea, que és formar part de l'EFTA. I en el cas de la circulació de les persones passa igual. Tenim aquest famós acord de Schengen, que aquí tenim un mapa també de l'acord dels estats que en formen part. Veiem doncs que l'acord de Schengen és un acord que permet la lliure circulació de les persones, béns i serveis a través dels seus territoris. En alguns estats hi ha algunes limitacions, però aquest acord de Schengen funciona, i funciona primer de tot amb els països de la Unió Europea, però també amb altres països com torna a sortir Noruega, Suïssa, Islàndia, Liechtenstein o Mónaco, i altres que també, de facto, també formen part d'aquest acord de Schengen, el que l'apliquen d'alguna altra manera. Per tant, si veiem un mapa, que això és un mapa d'Europa, veiem que aquests blaus són la Unió Europea, però aquests estats en verd també formen part també formen part de l'acord de Schengen i no són de la Unió Europea. Teníem Islàndia, Noruega i Suïssa. Per tant, veiem que hi ha alternatives a estar a la Unió Europea, alternatives que els permetrien circular per Europa sense només amb el carnet d'identitat, i que a més també ens permetrien vendre a Europa, tal com s'està fent ara, sense pagar arancels. Per tant, veiem que està bé estar a la Unió Europea i segurament és fantàstic continuar-hi dins, però en el cas que això no fos possible, tenim unes alternatives, i Noruega és un exemple molt clar, Noruega o Suïssa. I això per què és així? Doncs és així perquè a Europa són moltes coses. De fet, com ja dic, no hi ha només una Europa, sinó n'hi ha moltes Europes. I aquí tenim un mapa de les moltes Europes que hi ha. Això és un mapa que conté una sèrie de banderetes de cadascun dels estats d'Europa, fins a arribar a Ucraïna i fins i tot Rússia. Rússia també està inclòs aquí. I veiem que la Unió Europea és aquest cercle en blau. Per tant, la Unió Europea és un trosset només d'aquesta gran Europa geogràfica, però veiem que hi ha diferents associacions dintre d'Europa. I aquí es torna a sortir el Consell d'Europa. El Consell d'Europa és un òrgan eminentment polític, però veiem que el Consell d'Europa engloba tota Europa, tant els que són de la Unió com els que no són de la Unió. Però per aquí també ens surt un altre cop l'EFTA, l'Àrea Econòmica Europea, que està d'aquí, que són aquests estats que deia abans, que parlaves, això que parlàvem aquí. Doncs hi ha la Unió Europea i tots aquests estats d'aquí, que aquí surt Islàndia, surt Suïssa, per aquí surt Suïssa, en fi. I això és l'EFTA. I si veiem per aquí també apareix l'espai Schengen, que és aquest cercle en vermell, que inclou també la major part dels estats de la Unió Europea, tampoc no tots. Veiem que Anglaterra, el Regne Unit, està fora, per exemple. Doncs la major part dels estats de la Unió Europea, hi ha una sèrie d'estats que no són de la Unió Europea, que són aquests. Això és el Vaticà, per exemple, i aquí torna a sortir també Noruega, Suïssa, etc. Per tant, com estava comentant, hi ha moltes Europes i la Unió Europea no és l'única Europa possible. Per tant, com a mode de conclusió, i per acabar, no vull allargar gaire més, doncs veiem, a mode de conclusió, faré 4 afirmacions, o 4 o 5 afirmacions. La primera és que no hi ha una norma a aplicar. La Unió Europea no té cap norma a aplicar dintre dels seus tractats o de les seves lleis, aplicar quan un territori de dintre d'un estat s'independitza, com pot ser el cas d'Escòcia o de Catalunya. No hi ha cap norma a aplicar. La segona és que no hi ha un posicionament ferm de la Comissió Europea, perquè la Comissió Europea faci un posicionament ferm, algun dels seus estats ha de demanar que la Comissió Europea faci aquest posicionament, i això no s'ha produït fins ara. No hi ha hagut cap dels estats, ni a Gran Bretanya ni
ni el govern espanyol ni el govern britànic que hagi demanat aquest posicionament. L'únic que hi ha són una sèrie de declaracions que varien en funció del moment i a vegades les mateixes persones que entren en declaracions contradictòries, com deia, com les del senyor Barroso. I el tercer argument és que econòmicament, tant a una Unió Europea com a un govern espanyol virtualment, econòmicament no li interessa posar una sèrie d'arancels aquí i pagar una sèrie d'arancels per exportar els seus productes. I el quart argument és que, en el cas que això fos així, doncs tenim una sèrie d'alternatives que comentava, com pot ser formar part de l'espai econòmic europeu, adherir-se a l'acord de Schengen i mantenir l'euro com a moneda si es convé, sempre i quan es convingui. Doncs aquesta és una miqueta la presentació que volia fer i aquí acabo. Si algú vol fer algun comentari o pregunta, doncs seran benvinguts. Gràcies. Hola, dins de la Unió Europea no hi ha cap norma definitiva sobre aquest aspecte. Potser hi ha normes que poden orientar respecte a la permanència o respecte al no estar-hi. Hi ha alguna norma que a tu et soni respecte a les possibilitats d'acollir una alternativa que canviés la forma que s'ha dit fins ara? Et refereixes a alguna normativa internacional o tipus Nacions Unides o algun tipus? Un article dels tractats. Doncs jo no conec els tractats a fons. La veritat és que no ho conec. Potser tu els coneixes, però jo no conec els tractats de la Unió Europea a fons com per dir-te si hi ha algun que seria aplicable. Com sempre aquestes coses són interpretables, és com totes les constitucions i tot aquest tipus de normatives acaben sent interpretables. Sí que, per exemple, citaré un cas que em ve al cap ara, no? Doncs la illa de Groenlàndia, per exemple, està sota sobirania de Dinamarca. Té un grau d'autonomia molt gran, però legalment i militarment forma part de Dinamarca, però no és de la Unió Europea, i Dinamarca sí. Per tant, es va fer una excepció amb Groenlàndia. I dintre d'Europa hi ha diverses excepcions, com els territoris d'ultramar de França, per exemple. Té unes illes per allà perdudes pel Carib, que també són franceses, pel Carib o per Oceania, i que no formen part de la Unió Europea, aquests territoris. Però la Unió Europea s'ha de construir a base de fer parxes, amb una sèrie de tractats, per tant, que vinguin una mica les realitats a les quals vol arribar. No sé si...